Hem escollit aquesta imatge perquè ens transmet la il·lusió que té aquest nen per al Nadal. Si descrivim aquesta foto, podem dir que hi ha un nen africà amb un ninot de Santa Claus. Però si ens endinsem a la imatge, veiem un noi amb la il·lusió que té en el Nadal, perquè a pesar del seu estat econòmic, està content. Li agrada el Nadal i el disfruta com si fos un nen que disposa d'una casa millor, amb uns regals cars, etc. Ell no disposa de tot això, però té una família, lloc on viure, amics i molta il·lusió. Hi ha centres per donacions de regals, associacions per donar-los coses necessàries com productes d'higiene, material escolar, etc. El projecte Mirades és una eina per ajudar els alumnes a reflexionar abans o després de la visita a l'exposició. L'objectiu de les activitats proposades, de les competències que es treballen i de la metodologia triada és informar, donar a conèixer, analitzar i treure conclusions sobre les característiques i la situació de Níger i del continent africà. Alhora que puguin observar les diferències amb el nostre món occidental i el tipus d'informació que rebem d'aquest país. Un altre objectiu és incloure en el currículum dels diferents cicles una sèrie d'aspectes que no hi són explícitament i que els ajudarà a crear empatia i consciència solidària amb aquest país. Per tant, la metodologia emprada està basada en activitats individuals i en activitats en grup treballant de manera cooperativa. Níger és una d'aquestes associacions que poden ajudar els nens. Llavors, nosaltres podem ser un canvi i fer un donatiu per ajudar els nens a passar un bon Nadal. Nosaltres podem fer una donació a l'associació de Níger, cosa que ells poden construir un centre d'alfabetització de joves i adults a la regió de Bumuanga. El que també poden fer és construir centres on hi ha mini-biblioteques per als que volen aprendre i culturitzar-se més. En general, poden promoure i dur a terme projectes de desenvolupament i cooperació amb i per a la població de Níger. Volen sensibilitzar la ciutadania catalana respecte a la situació social i econòmica que pateix la població de Níger. L'Associació de Níger vol promoure relacions entre entitats catalanes i nigerines.